Continuem. Una de les novetats de l'última edició del Saló Internacional del Turisme de Catalunya va ser el Pink Corner, una zona reservada a les ofertes i a les propostes de turisme gay. Un nínxol de mercat que el sector turístic té cada vegada més en compte. Avui a l'Espai de Turisme en volem parlar amb en Ramon Serrat, que és professor de noves formes de turisme de l'Escola de Turisme 7. Senyor Serrat, bona nit. Hola, bona nit. Què és el que fa especialment interessant per al sector turístic al públic gay? Doncs, home, és un nínxol mercat més al qual oferir la proposta tant d'allotjament com de serveis turístics en general. Com a avantatge o com a diferenciació, doncs, home, possiblement cal tenir en compte que la comunitat homosexual acostuma a disposar d'una major renda disponible per gastar en oci, no perquè guanyi més diners o per cap altre motiu especial, sinó bàsicament perquè en la majoria dels casos, tampoc no sempre, ha de fer menys despesa familiar, en altres casos perquè la majoria doncs, no tenen fills i, per tant, la renda que dediquen a les activitats d'oci en general, de lleure i també, evidentment, el turisme doncs, és més alta en general. Uh-huh. Quan parlem d'ofertes especials per a aquest tipus de públic, vol dir que reclamen uns serveis específics? Doncs en alguns casos sí, hi ha d'altres, no? És a dir, la comunitat homosexual és una comunitat molt, molt variada, com la societat mateixa i, com podríem dir, com la comunitat heterosexual. Per tant, la demanda no és unitària, no és única, i hi ha una gran part, diguéssim, d'aquesta comunitat doncs, viatja sense reclamar una oferta específica en l'àmbit del turisme, però n'hi ha d'altra que sí. O també podríem dir que en alguns casos, per part de la comunitat, quan viatja, busca serveis específics per la comunitat homosexual i en altres viatges que fa no. Per tant, és molt variat, però sí que és cert que sobretot en alguns casos doncs, busca una oferta específica tant en allotjament, però sobretot moltes vegades doncs, en l'àmbit de l'oci nocturn, per exemple, o a l'estiu doncs, als espais de turisme de costa, doncs és cert que busca una oferta una mica diferenciada. Sitges és segurament un dels seus destins estrella i Barcelona apareix cada vegada més entre les ciutats més ben classificades, entre les ciutats preferides per aquest col·lectiu. Estem o els oferim una bona oferta des del sector turístic català aquest tipus de públic? Doncs home, jo considero que bàsicament la ciutat de Barcelona i també destinacions que tradicionalment han estat acollidores per aquest col·lectiu, com poden ser Sitges o Salou o més cap a la Costa Brava, doncs a zona de Lloret, certament ofereixen una oferta interessant pel turista i molt atractiva. De fet, Barcelona es considera que és la segona destinació de turisme gai a nivell mundial, per tant, està molt ben posicionada. Sempre és millorable, sempre es pot aportar més i bàsicament jo el que diria és que el que es tracta segurament és d'oferir una imatge de ciutat i de país també d'espai acollidor per aquesta comunitat, no tant moltes vegades una oferta molt específica sinó una imatge genèrica de país, de ciutat acollidora. Doncs avui a l'Economia i Empresa hem tingut l'oportunitat de parlar d'aquest tipus de turisme, del turisme gay, amb en Ramon Serrat, que és professor de noves formes de turisme de l'Escola de Turisme 7 de Barcelona. Senyor Serrat, gràcies per la seva amabilitat i la seva atenció. Bona nit. Bona nit, moltes gràcies.